Estimar no es controla. És el lema de les 16.000 polseres que la delegació de govern repartirà pels instituts de Balears per lluitar contra la violència masclista. Enguany, la campanya posa el focus en els joves com a motor de canvi. Un terç de joves accepten i veuen com a normal es controlar, es revirar els telèfons, veurem en qui vas, en qui no vas, què fas, què deixes de fer. I això ens ha preocupat molt, perquè hem de tallar aquesta possibilitat d'increment de violència de gènere des de l'arrel, des de l'educació. Hem de potenciar una educació amb igualtat. Na Xisca, na Lucía i na Magalí ja han fet la passa. Les tres són alumnes de l'Institut Joan Maria Tomàs de Palma i han fet un vídeo contra les violències masclistes. Elles tenen clar que la igualtat entre homes i dones passa pel feminisme. Me'n vaig amb els meus amics, però no és per controlar-li i fer tot això, perquè no és bo, és molt tòxic. Si comencem de joves a tenir les idees clares de la violència de gènere, pues, així podríem evitar més víctimes. El feminisme és igualtat i és algo que tothom ha de tenir en ment, perquè així les xifres d'assassinats i tot això pues, disminuirien bastant. El vídeo recorda els més de 1.000 feminicidis comptabilitzats a l'Estat des de 2003 i insta a no tolerar cap tipus de violència.